On busquen informació els alumnes? Entenen la informació que troben? Són capaços de sintetitzar-la? Saben transformar-la en coneixement? Els manuals de consulta per primària són la resposta a aquestes i moltes altres preguntes perquè eviten les cerques disperses a la xarxa. Pots entrar al teu manual pel menú lateral dels itineraris. Localitza els temes pel menú superior. Hem fet una selecció rigorosa dels continguts curriculars adaptats a cada curs. Pots passar pàgina de diferents maneres, amb les tecles de direcció del teclat o amb les fletxes de la part inferior. També pots teclejar la plana concreta on vols anar. La informació es presenta tota a la vista, però pots ampliar-ne parts amb la lupa i moure't per on vulguis. A Socials i Naturals també disposes d'un glossari. En tots els manuals tens l'opció de cercar continguts escrivint una paraula clau. Hem tingut molta cura en la tria de les imatges, els gràfics, esquemes i altres recursos per adequar els continguts a cada edat. Des de qualsevol itinerari també pots accedir al manual. Així pots enllaçar directament al contingut que treballes en cada moment. Els nostres manuals de consulta són un ajut per als alumnes i les seves famílies. Els nens i les nenes guanyaran autonomia i aprendran a aprendre.